Els autors del llibre El gat Romeu i el gos màgic han tret la paradeta aquest cap de setmana als carrers de Granollers, després de repartir el conte de manera gratuïta a una trentena d'escoles de la comarca. Amb els exemplars que encara els queden, han engegat una iniciativa solidària. Han convidat els passejants a pintar les il·lustracions del conte i, si el volien, podien donar la voluntat. Aquests diners es destinaran al Xiprer i a una entitat solidària que treballa a Etiòpia. És alegria en Gambo, més que res perquè és un projecte de col·laboració amb un hospital etíop a la ciutat de Gambo i més que res també els diners van per amb ells. Més que res, un hospital de nens i nenes que ni de bon tros tenen les coses que tenen els nostres nens aquí a la comarca i jo crec que són dues entitats que poden ajudar a moltíssima gent, a tan petits com no tan petits. Antoni i la Núria són mestres de l'Institut Vilaromana de la Garriga i amb aquesta història volen fomentar la lectura entre els més petits. El gat Romeu és un gat molt emprenedor que un dia decideix sortir de la masia on havia viscut sempre i llavors, durant aquesta aventura que inicia ell tot sol, va trobant-se diferents animalets que seran els seus futurs amics i més que res es tracta de viure una aventura, d'arribar a un bosc i allà al bosc passen coses, d'acord? Per tirar endavant aquest projecte han aconseguit 2.500 euros de finançament entre diferents empreses. També ha tingut una bona acollida entre les escoles. Algunes d'elles, el curs vinent, el faran servir com a eina pedagògica.